1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Una escala de cargol amb graons de pedra encadenats entre parets i un sostre no pas alt d'un passadís esgarrapat, perforat a la roca on l'ull no travessa la superfície. Potser l'arrodoneix, en dóna forma, però no en descobreix els seus misteris. Es podria pensar sobre si un bleix d'energia bufa sobre un polsim de matèria primera i si va donar lloc a una vida, i si després aquest combinat va experimentar canvis decisius i extraordinaris per esdevenir llavors una imprecisa i esfilagarsada evolució que ens dugués, amb un cert convenciment, fins aquí, l'instant d'aquesta història. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60... Potser ens extralimitaríem si plantegéssim que aquells anomenats, a partir d'ara, éssers vius, es van succeir un rere l'altre i ho van fer seleccionant-se entre ells els més aptes i deixant de banda els menys adaptats. Éssers molt antics i indeterminats que no podem assegurar que van existir perquè mai ningú els ha vist ni tenim cap indici fefaent. Fins i tot arribaríem a concloure sense por a desviar-nos massa de la realitat que aquells éssers en contra del que es pugui pensar sobre la més que improbable existència van perforar una escala dins la roca. Així mateix, podríem imposar-nos la tasca per una banda gens fàcil i per una altra molt ingent d'intentar desxifrar un motiu, per petit que sigui, sobre el per què de l'inici d'una obra com la que aquí es pren com a referència. Però el passat se'ns mostra tèrbol i ens és impossible determinar quines van ser les causes i, per tant, haurem de carretejar la ignorància dels orígens a les nostres espatlles. Tot el que s'atribueix a l'escala se'ns escapa, com també els seus inicis. No sabríem afirmar si a dins tot és fosca. Potser ens equivocaríem perquè no estem gaire segurs, però dins l'obra es projectava una llum tènue que venia, no se sabia d'on, d'una font incerta i desconeguda, una lluminositat absorbida durant segles pels poros de la pedra. També podríem afegir que un cop allí dins no sabríem què podria passar si imprudent algú es decidís. No endevinaríem per quins 7 sous enfilar el túnel i a pujar l'escala. Ara bé, doncs, segur que ens sorprendria si afirméssim en contra de tot pronòstic que resulta inversemblant, però cert, que algú habita la roca, provinent de no se sap quin llunyà racó, sense conèixer d'on. Alguna cosa remunta des del més profund de la foscor, que ens és desconeguda. $253.023, $253.024, $253.025... Ep, alerta, pensa perquè sempre que arribes a aquest punt et perds i has de tornar a començar el recompte. Un, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Que sentim una veu d'algú que parla? No ens sorprèn, confirma el que ja intuïem. No creiem, però, que es tracti d'algun d'aquells éssers esmentats al principi, minaires de mena, que per la dura tasca que feien deurien ser molt rudes, sinó d'una espècie més evolucionada, més sensible, que segurament i aviat estaríem d'acord si aquest habitant novell, aquell ésser, l'anomenéssim home. Podríem, doncs, pensar o imaginar que un dia, malaguanyat o no sempre, hi ha opinions per a tots els gustos, perquè mai no ens posaríem d'acord sobre si hi ha pogut escollir o no a voluntat venir a un món tan estrany. Un home, dèiem, va anar a raure no endevinem com enmig de les tenebres. Per primer cop hauria obert els ulls de bat a bat per xuclar amb avidesa imatges dins el seu petit cervell. I si haguéssim estat testimonis presencials fortuïts, li podríem haver entrevist un innocent somriure. Però, i pel que a nosaltres ens afecta, mai no hem escoltat plors de criatura, ni un d'aquells sons guturals de nadó. Per tant, no ens podríem referir a cap naixement en concret. El més probable és que es tracti d'algun home, però no ho tornarem a dir. Només sabrem que és dèbil, que si s'aboca a l'abisme de la vida, al final acabarà morint. Encara ara no intuïm el seu nom. Aquesta escala existeix perquè Baco l'habita. Mentre hi visqui, existirà. Ara bé, si surt només en el cas que ho aconseguís fer-ho, cosa que no volem afirmar o desmentir, podria esvanir-se i córrer el perill extrem de potser mai més tornar-la a veure. Així que mentre sigui a dins i vagi comptant els graons, sempre li serà possible tornar amunt o avall al punt que decideixi. Però si es despista, llavors podria perdre's dins la nit. El comportament d'aquest Baco és com el de qualsevol aprenent. Cal que repeteixi fins a la sacietat totes les accions orientades, abans de pensar en altres coses, a moure's per l'escala i a conèixer el seu entorn i, finalment, després d'una fonda i lenta digestió, a consolidar-les i fer-les seves. I no massa a la lleugera, potser, i per tant, seriosament pensés que podria recórrer aquell abrupte però regular terreny no només de forma especial, sinó també avançar amunt o avall el més possible i, a més, comptar a mesura que ho fes, sumant o restant un peu rere l'altre, retenint a la memòria la xifra i, per últim, i alhora, mantenir els ulls i les orelles sempre alerta, a l'aguait de qualsevol petita o amagada insignificant pista. No deixar res, cap racó ni perfil per investigar, malgrat el continu xantatge del dubte que té la ment. Mareig, angoixa, deliri, visió de nens moribunds que xisclen. 224, 225, 226,
227, 228, 229, 230, 231, 232, 233, 234, 235, 236, 237. Caldria que comprovés com de sòlida i de ben feta estava aquesta escala, amb les mans temps i molta paciència, i com si d'un ritual es tractés, podria resseguir les pedres, cada plec, cada reclau, i acaronar la superfície llisa o rugosa, tot deixant que aquestes sensacions li arribessin directament al cap. 249, 250, 251, 252, 253, 254, 255, 256. Vertigen, mareig, angoixa, deliri, visió de nens moribunds que xisclen. 261, 262, 263, 264, 265, 266, 267, 268. Mantenia els hàbits, perquè intuïa aquella ferma creença en què d'alguna manera així s'oposava a la marxa, a la incerta i cruel fuga del temps. En un moment de recés, assegut sobre un graó i apuntalant l'esquena a la roca, la seva ment remembrà trossets de passat sobre el sender recorregut i a terra reflexiona sobre els mètodes empleats. Allà on el van veure per primer cop, en un lloc indeterminat del temps, pensem que ja tenia un cert saber que mai no vam poder identificar. I si des de llavors fins ara li sumem tots els coneixements que la seva raó hagi pogut atrapar, que podrien ser molt escassos i que creu li van ser sumament útils, i podem percebre també que en les moltes ocasions es guiava perdut només per simples intuïcions que considerem no eren una mostra d'intel·ligència, sinó una pura casualitat. Aquesta galeria que s'enfilava foradada dins la roca era plena de ferides obertes, purulentes. Les parets, pell i cos del mateix vacu. L'escala, que no s'acaba mai, el tenia ell perdut enmig del túnel, anant amunt i avall vers un final que no arribava mai, que no es veia. Corria i pensava que la suor era sang i pus pestilent que brollava de les parets nafrades. Sang espessa, que lentament regalimava fins als graons i li xupava els peus nus. Quan l'aire esdevenia irrespirable, feixuc, les tenebres l'embolcallaven, el pressionaven i com si un monstre gros, enorme, l'hagués segrestat entre les seves mans, llavors l'esclafaven. Encara que cridés i xisclés, tot demanant ajuda, terroritzat, sabia que mai ningú el sentiria i quan ja no podia avançar més, ert, sentia els forts batecs de les temples. Volia aturar el cor, tranquil·litzar-lo, perquè mai no ho hauria fet per si sol. Recuperar, ajudar-lo a reposar. Estava en perill constant la frontera entre la vetlla i el somni, entre el verd i l'irreal.
és una zona desprotegida dels possibles obstacles, de les trampes i dels abismes que a cada nou pas es podrien obrir, i tot i que mai no l'havia passat, desconfiava. 863.224, 863.225, 863.226, 863.227. Desapareixerien els cames? I sempre que tornava a tenir aquests pensaments, les cames li feien figa, fent tentines pujava a poc, com si un avís l'hagués de sorprendre. En aquesta vida tan maquinal com la seva, què passarà demà? I què va passar ahir o abans d'ahir? Endins la profunditat del cervell de Baco, tots els pensaments es perden. Així doncs, s'esdevé que intentar reproduir el temps és feina perduda. Tots els esforços són inútils. I comença per un lleu cansament imperceptible, com quan un dia imaginem que sentim una veu molt llunyana que ens murmura a cau d'orella i després de parar atenció ho deixem estar perquè no creiem que hagi estat real, possible. Un bon dia, quan Baco ja no ho espera, treu el cap tot dissimulant aquell per què i tot es comença a esfondrar, tremola com si tingués fred, s'asseu i assetjat per la foscor tot sol, plora. A què ve de donar a un infeliç la llum, la vida? Els que tenen l'amargor al cor, què aspiren a la mort sense que vingui? Vertigen, mareig, angoixa, deliri, visió de nens moribunds que xisclen, por, horror, terror i mort, turment horrible, inquisició, nazisme, tortura. 863.225, 863.226, 863.227, 863.228, 863.229, 863.230, 863.231, 863.232. No, Baco no ha estat mai savi en la seva solitud. Mai no ha sabut què fer amb ella. Ara no hi veu més enllà enfonsat com està en el fang de la fatalitat. Ara, després de tant de temps, tant que ja ni se'n recorda, gairebé no té un instant de tranquil·litat en aquestes escales. El percassa, el bleix dels somnis més terribles. Llavors és difícil de fixar l'instant precís quan Baco va fer el pas subtil i l'esperit apostar per la mort. Inquiet i desitjós de conèixer, si encara fos capaç de mirar més enllà de si mateix i d'aixecar la mirada per damunt les pròpies pors, tindria la possibilitat de recuperar l'interès per viure. Quan una d'aquelles veus li va parlar fa molt de temps i no va voler acabar el seu turment, un altre la recita ara i reprèn el lament en el punt en què terrible es va interrompre. I se'ns escapa alguna cosa. Quina? Què fa que aquesta despulla s'aferri a l'escala, que pagui tant la pena? No ha après de la tràgica experiència que només hi trobarà sofriment? Es manté constantment en un esforç extrem, solitari, i sap que en aquesta consciència, en aquesta revolta, està desafiant una resposta. Baco, una bola de greix deforme, cruixit pel dolor del cos i la ment, gairebé impossibilitat per moure's, despullat, brut per les incontinències, nafrats la pell i els llavis esqueixat, s'arrossega feixuc i no podrà. Tus i s'ennuega, i per boques puig, però amb les mans esgarrapa graons a l'escala amb l'ànim d'anar pujant lentament, però el pes de l'existència. 863.224, 863.225, 863.226, 863.227,
863.228, 863.229, 863.230, 863.231, Després de tants anys d'incessant dolor, ell és, en cert sentit, només ferida. El seu caràcter ja és inseparable del seu sofriment, l'íntima unió. Dins de l'escala se senten sorolls esmorteïts, una certa remor d'algú que camina, que s'arrossega, s'escolta una veu gairebé inaudible d'un ésser ferit. No obstant, no són veritablement paraules. S'assemblen al xiscle d'una ferida que crida. Llavors, tot el que es veu i es percep es comprimeix en una sola imatge que expressa una llarga metamorfosi, resultat del prolongat sofriment. Arribarà a descobrir que patir es pot considerar com el seu veritable fat, on el patiment és la seva tasca, l'única tasca. Així potser ara podrà entreveure que fins i tot ell sofrint tant és únic i que està molt sol. Ningú no el podrà alleujar o sofrir en lloc seu. I existeix només una oportunitat, i aquesta resideix en la forma amb el que el suporti. Bé, què hi farem? Però cal que segueixi? No ho sabem. Baco ja no té res més a perdre en aquesta vida ridícula. I doncs, a continuació i ràpid, brodarem artificis més o menys consistents per salvar les restes, encara que creiem sincerament que les oportunitats de reeixir-hi són ara molt ínfimes. Ho veurem. 1.304.005, 1.304.006, 1.000... Com? Què fa aquí aquesta paret? No pot ser, no ho entenc. No puc seguir, l'escala acaba i no hi ha més dragons. Sense poder assumir ja de cap manera la situació, proferia un crit terrible i esgarrifós. Si sortís d'un condemnat a les pitjors tortures nascut de la profunditat de l'ésser, el qual a nosaltres ens ha sorprès. Un crit que duu ràbia continguda i dolors acumulats i macerats durant anys, fins aquí tota una vida. Però què és el que veiem? Què passa? Després de tot aquest seu sofriment, l'envaeix un sentiment, una estranya i tranquil·la sensació de pau, com si unes mans suaus, desconegudes, li acaronessin les seves ferides, les del cos endins i les de la ment. Respirar uns instants imperceptibles, sense témer les punyents conseqüències. Llavors, l'impensable. Baco ens somriu. Callem, i arribats a aquest punt, callem. Davant d'un ésser sofrent que ha pogut suportar tant de dolor tot aquest temps, només podem callar i observar. Així és que sobre les realitats més importants i alhora radicals no se sap gran cosa. Res no es pot dir. No hi ha ahir ni demà. Tot és ara. Posa aquest final de manifest el no res o la transcendència? La verdadera i única sortida de l'escala es troba precisament allà on no n'hi ha cap de possible. 5, 4, 3, 2, 1, 0.